Sandra Illa remunta des de la seva tornada al febrer sobre la pista de patinatge després de la seva lesió a la cama. Des de llavors Illa ha participat a moltes competicions de patinatge, on es destaca en la seva primera posició en l'Open de nivell 5 de Saló d'Ains, primera posició també de l'Open de nivell 10 de Caldes d'Estrac i també la primera posició de la setmana passada en l'Open de nivell 10 avançat a Santa Eulàlia de Ronçana. Per poder aconseguir aquesta millora esportiva ha hagut de fer un canvi en el seu entrenament i sobretot mentalment. Doncs, bueno, l'última vegada sí que és cert que em feia mal, jo patia fent el ball, però a poc he anat descobrint que maneres d'entrenar per tal de que no se'm carregui massa la cama i em torni a fer mal. I ara anem prou bé, no em molesta. M'he focalitzat pensant que no m'he de pressionar i que si aquest és el meu màxim, que aquí he de parar perquè sé que si forço m'acabaré fent mal un altre cop i llavors serà pitjor. Llavors, mentalment, al final he acabat pensant que millor quedar-me on estic i fer a poc. Ara la Sandra ha d'encarar molta temporada per endavant i encara que li fa por tornar-se a lesionar, de ben segur mantindrà la ratxa de podis.